L'entrevistat d'avui és un periodista català que ha estat lligat a la ràdio durant tota la seva vida. Va començar fent-ho a la seva ciutat, Sant Cugat, però després, al llarg dels anys, ha anat passant per les dues emissores més escoltades de Catalunya, com són Catalunya Ràdio i RAC1, on ara el podem trobar de sotsdirector. Estem parlant d'en Jofre Llombart. Benvingut en aquesta entrevista. Moltes gràcies per convidar-me. A tu per venir. Jofre, et vam dir que escollissis un lloc per l'entrevista i vas dir als Jardins del Monestir. Sí. Quin és el motiu? Doncs jo crec que és el lloc de Sant Cugat que més dec haver trepitjat en aquests 45 anys que tinc de vida, perquè jo em vaig criar al barri de Sant Francesc, que està allà darrere. Per la gent que no és del barri de Sant Francesc, és darrere el monestir i espavila't, però és el barri de Sant Francesc i jo tinc aquest orgull de barri. I ara, a més, les casualitats de la vida han volgut que visqui darrere el monestir, però no al barri de Sant Francesc, sinó a Collfabà. Per tant, per mi aquest trosset que hem fet ara caminant mentre venia forma part de la meva vida com les mans o com els braços, no? És a dir, és el meu itinerari vital, que diria una mica pretensiós, no? Però és el meu itinerari físic per connectar-me amb la societat i amb la vida. És a dir, quan anava a l'institut a l'Arnau Cadell havia de passar per aquí, quan anava a la universitat havia d'agafar el tren i passava per aquí, quan havia d'anar a treballar a Ràdio Sant Cugat, havia d'anar al carrer Sant Jordi i passava per aquí. Quan volia anar a Barcelona a treballar pel tren, havia de passar per aquí. Vull dir que aquest, i a part, l'he vist canviar molts anys, no? És a dir, hi han coses que estan iguals i hi han coses que han canviat. A més, la part de... Si m'enrotllo molt, ho dic, la part aquella d'allà darrere, el que ara doncs, està com asfaltat i tot això, abans era com un descampat, endreçat, però descampat, on jo vaig aprendre a anar allà en bicicleta. És a dir, al carrer hi podíem anar, però hi havia cotxes, i aleshores amb la meva germana això ho coneixem com l'esplanada, o les esplanades. I aleshores aquí vaig aprendre a anar en bicicleta. I clar, això forma part, ja et dic, de la meva vida. Tu sempre deixes molt clar que ets de Sant Cugat. Sí. Et sents orgullós de la teva ciutat o del teu poble, no? Com dius tu a vegades. Me'n sento orgullós perquè és la meva ciutat. Vull dir, no n'he tingut cap altra. Però me'n sento orgullós perquè m'agrada, també. I jo sóc de Sant Cugat, entre cometes, de primera generació, no? Perquè sempre ho explico. El meu pare és de Barcelona, ma mare és de Terrassa i festejaven al mig. Quedaven a Sant Cugat per festejar. El punt mig era Sant Cugat. I aleshores ja s'hi van quedar a viure. Aleshores, clar, mon pare de Barcelona, ma mare de Terrassa, jo ja sóc de Sant Cugat, a part, crec que és... Molta gent es deu trobar igual, aquesta fusió entre Barcelona i el Vallès, no? I jo em sento de Sant Cugat. Per aquella gent que és de Can no sé què, Can no sé quantos, que hi ha 7 o 8 generacions de santcugatencs, jo no sóc santcugatenc, però jo me'n sento molt, no? I la veritat és que n'estic molt content. I sí, li dic poble perquè jo quan era petit era un poble i el continuo considerant poble, per bé que ens acostem als 100.000 habitants i és una ciutat... Un poble molt gran. És un poble molt gran, però per mi, quan dic, me'n vaig al poble i me'n vaig a Sant Cugat, sí, sí. A Twitter et descrius com a periodista, però bona persona. Sí. Això sembla que els periodistes haguem de ser males persones. Una mica bitxo som, eh? Una mica bitxo som. No, és un... Qui em coneix una mica ja sap que sóc una mica així de la broma i m'agrada molt aquestes ironies, aquests jocs de paraules, i aleshores si dic periodista, però bona persona, ja intueixo que, bueno, això, els periodistes som una mica bitxets, una mica sempre... Bé, jo crec que per ser periodista hem de ser sempre una miqueta malpensats, una miqueta desconfiats, perquè si no ens ho creuríem tot, no? I, bueno, faig una mica una broma. Evidentment que hi ha periodistes bones persones, hi ha periodistes molt males persones, com hi deu haver advocats, metges, veterinaris i mestres que deuen també ser bones o males persones. Però sí, considero que, bueno, em pot la bona fe més que la mala fe encara. Tu vas néixer el 13 de desembre de l'any 75 i som curiosos, per tant, a quin barri t'has criat? Bueno, ja ho has explicat, el barri sí, de Sant Francesc. Sant Francesc, sí. No sé si tens alguna anècdota de petit d'aquest barri. Si vols que l'entrevista duri 7 hores, comencem per aquí. Només cal que me n'expliquis una. No, més que anècdota, tinc una, per exemple, ara et podria explicar una postal, que és que al carrer on viuen els meus pares, encara hi viuen, i on jo em vaig criar, on tinc record, és el carrer Abat Viure, d'acord? És aquella zona de Sant Francesc que tots són noms de papes i abats i Joan 23 i tot això, no? Doncs Abat Viure. I amb el carrer dels meus pares s'acabava Sant Cugat. És a dir, després ha crescut tot un barri darrere, no? Però allà acabava Sant Cugat i el que hi havia davant era un turonet.
i en aquest turonet jo jugava doncs, a camuflatge, a fet i amagar, a tot això. Clar, ara hi ha quatre torres unifamiliars, no? I més que anècdotes, bueno, et podria dir que potser vaig ser l'última generació de jugar al carrer, saps? Amb pilota, tornant brut, que la mare t'agafava i et posava directament a la banyera, etcètera, etcètera. I en tinc un record molt, molt bonic. I clar, d'anècdotes de gent del barri te'n podria explicar moltíssimes. Tu també dius que el 12 de gener és el teu segon aniversari. Sí. Explica'ns això. Sí, doncs mira, tan senzill i dramàtic com que jo quan vaig néixer el 13 de desembre vaig néixer, sense que se sabés, amb el tub que hi ha entre l'estómac i l'intestí, que és així de petitet, que es diu pílor, és un tubet, i aquest pílor vaig néixer amb el tub tancat, d'acord? És una anomalia molt, molt rara, però molt fàcil de curar, perquè això, quan es detecta, et fan una petita intervenció quirúrgica, el cirurgià t'obre, tu obre, és com si fos un error muscular, com quan se't queda garrativat un muscle, doncs se'n va quedar, entre cometes, garrativat i tancat el pílor, no? Un cop t'obren, et treuen aquest garrativat i t'obren el pílor i ja passa el menjar, no? Què passa? Que és una cosa tan estadísticament rara que fins als anys 70 no es va descobrir que era això. Aleshores, els nens, perquè és majoritàriament una patologia masculina, els nens vomitaven i es deshidrataven i no sabien què era, i no ho trobaven, i els nens es morien. Ara està protocolitzat, és a dir, el primer vòmit una mica espectacular que treu el nen, de seguida ja hi ha un protocol, es mira, es fa radiografia, ai sí, aquest nen té això, s'obre i en 20 minuts es resol. Clar, l'any 75 no, no? I aleshores el primer metge, fins i tot, que no diré el nom, el primer metge va dir, això és un empatx. I clar, jo m'anava deshidratant, imagina't, posa't a la pell d'uns pares primerencs que es troben amb això, no? Fins que van arribar a la consulta del doctor Benberg, allò d'una segona opinió, el doctor Benberg a Barcelona, i el doctor Benberg va dir, ui, això és aquesta patologia que ara s'acaba de definir i tot això, que es diu estenosi de pílor. Per tant, ja arribem molt justets, perquè s'hauria d'haver operat abans, portin al quiròfan i ja estarà, i quedarà resolt. No pateixin, però si hi hagués un embús, treguin el mocador blanc, per si un cas, no?, que els meus pares. Sí, i efectivament, sí. Vaig arribar allà i, tal com ho havia dit el metge, en 20 minuts em van operar i ja de seguida vaig començar a digerir, no? Però clar, em van operar molt al límit, als 28 dies, ja estava molt apurat i sort que en néixer vaig pesar 4 quilos, perquè si no, segurament ara no estaríem fent aquesta entrevista, no? I tot això va passar el 12 de gener, és a dir, aquesta visita d'aquesta segona opinió el 12 de gener, la intervenció va ser el 12 de gener i clar, es considera el 12 de gener el meu segon aniversari. Del 76, vull dir, vaig néixer el 13 de desembre del 75 i el 12 de gener del 76 ja m'estaven operant. Anem a encetar la teva trajectòria radiofònica. Tu vas començar aquí a Ràdio Sant Cugat, per tant vas començar en el món de la ràdio local. I has estat lligat tota la vida. Què té per tu la ràdio? Què té la ràdio que et fa estar vinculat en ella? Doncs no ho sé, perquè aquí semblarà cuéntam, perquè t'estic explicant històries de quan era petit, però jo ja tinc records d'entrevistar els meus pares i entrevistar ma germana amb un fil de veu i tot això, i entrevistar gent. I m'agradava això. De fet, a mi m'agrada més estar on estàs tu que on estic jo. M'agrada entrevistar la gent més que ser jo el protagonista, I m'agrada molt parlar amb la gent i tot això, no? I ja de petit, vosaltres sou molt joves, però no ho recordareu, però abans els nens i els joves escoltàvem la música amb cintes de caset. I hi havia un radiocaset, que era un aparell que hi havia ràdio, i una platina de caset. I a més, en aquesta platina de caset, a més d'escoltar música, podies enregistrar-la. I jo ja aprofitava aquest radiocaset per enregistrar entrevistes i tot això, des de que tinc ús de raó, no? Aleshores, a mesura que vaig anar canviant la veu, tothom em anava dient, quina veu més profunda, quina veu més greu, tal, no sé què, i la veritat és que a més d'això, jo escoltava molt la ràdio ja des de petit, a casa s'ha escoltat sempre la ràdio, jo era dels que estudiava amb ràdio, quan me n'anava a dormir em posava els programes esportius de ràdio al coixí, etcètera, el típic, no? I aleshores quan vaig fer, de sempre volia ser periodista també, i aleshores quan ja estava fent segon de carrera, segon de periodisme, la meva mare un dia em va dir, vés a Ràdio Sant Cugat, que em sembla que agafen a gent que està estudiant. I vaig anar allà,
I efectivament, allò era un 2 de novembre del 94, vaig anar allà una tarda i em diuen, aviam, parla una mica, vaig parlar una mica, diu, molt bé, torna demà a les 6 del matí i parla amb Xavi Fornells. Vale, vaig parlar d'un... Vaya manera de començar, cada hora, no? A les 6 del matí. És que el que no sabia és que ja començaria a parlar per la ràdio aquell mateix matí, no? I des d'aleshores no he parat, des d'aquell 2-3 de novembre del 94 que no he parat. I ja sempre he anat encadenant coses de ràdio. Ràdio Sant Cugat, gràcies a estar a Ràdio Sant Cugat vaig estar de corresponsal de comarca de Catalunya Ràdio del Vallès Occidental, això em va obrir la porta a anar a la redacció central de Catalunya Ràdio Barcelona, d'allà vaig anar encadenant tasques i després a RAC1. I el que dèiem, has passat per Ràdio Sant Cugat, però després has anat a Catalunya Ràdio i després sí. A RAC1. No sé quina diferència hi ha entre el periodisme local i el periodisme d'àmbit català. Doncs mira, el mateix que, amb, el mateix que pots tenir, per exemple, amb les venes, les artèries i després els petits capilars. Sembla que uns siguin més importants que d'altres, però tots són necessaris. És a dir, si en aquesta punteta de dit no hi hagués un capilar, no tindríem dit o no tindríem mobilitat i no podríem fer servir. Ara m'he passat potser amb la metàfora, però el que vull dir és el periodisme local és necessari per aquesta capilaritat, per arribar a tot arreu de tot el que es mou en un municipi o en una ciutat. No? I diguéssim que les ràdios nacionals d'àmbit català o les ràdios estatals d'àmbit espanyol doncs afecten més el tronc central de la societat. No? Jo trobo que són absolutament complementaris, però a més, des de que hi ha tot el tema digital, encara molt millor, perquè jo quan obro el correu, quan obro l'explorador, el navegador d'internet, jo tinc les pestanyes amb els meus favorits i tinc els mitjans estatals, tinc mitjans internacionals, tinc mitjans catalans, evidentment, i tinc els mitjans de Sant Cugat, perquè vull saber què passa al meu poble. I fixa't, estan competint a la mateixa ratlla que hi ha RAC1, la BBC i El Mundo, no? I allà hi ha Cugat.cat, allà hi ha el Tot Sant Cugat, allà hi sou vosaltres, etcètera, etcètera, no? Doncs jo trobo que és una oportunitat, perquè puc estar informant de si Rússia ha aprovat la vacuna Sputnik no sé què, i després miro que, a veure les taules quanta gent li ha tocat o no li ha tocat a les taules electorals del 14 de febrer. I jo trobo que és una oportunitat que s'ha d'aprofitar, clar. Aquí a Sant Cugat precisament hi ha bastants mitjans locals. Mm. És inusual això de trobar tants mitjans locals en un mateix municipi? És una sort, perquè no et diré que hi hagi un esperit de competència, perquè en aquest primer que no hi ha medidors per saber exactament, doncs, tu ets més líder que jo o el que sigui, no? Jo, com més mitjans, sempre ho trobo una sort. I, francament, crec que estadísticament no és habitual. Però també és veritat que estem parlant d'una ciutat de pràcticament 100.000 habitants, que està al costat de la gran capital europea, que és Barcelona, i que també viu en una comarca com és el Vallès Occidental amb molta vitalitat. Si a això li afegim que tenim la Facultat de Ciències de la Comunicació de la Universitat Autònoma aquí al costat, a 8 minuts amb cotxe, porta per porta, jo trobo que es crea un caldo de cultiu perquè hi hagi molta gent d'aquest sector amb molts interessos i que treballa dia a dia per portar aquesta informació local a tots els ciutadans de Sant Cugat. Parlem ara de Catalunya Ràdio i de RAC1. Quina diferència hi ha entre la manera de treballar d'uns i dels altres, partint de la base que una és pública i l'altra privada? Doncs tu ho has dit, Tina. La diferència, per tot lo bo i per tot lo dolent, és que una és pública i l'altra és privada. No cauré en tòpics, d'acord? Però sí que hi ha factors que amb la pública queden resolts i ben resolts i amb la privada no queden tan ben resolts. I al revés, la qüestió pública a vegades té un pes que és excessiu, potser més garantista, etc., que amb la privada doncs, treballes més àgilment i més drecera, no? per posar exemples. Jo sempre dic que des de que tenim una idea a RAC1 fins que aquesta idea passa en antena, passa molta menys estona, o menys dies, o menys setmanes, que si aquesta mateixa idea està a Catalunya Ràdio. No és una manera de parlar, m'hi he trobat. És a dir, des de que hi ha una idea i es vol aplicar a la ràdio i surt pel micròfon, a Catalunya Ràdio hi ha una sèrie de processos on hi ha implicats molts estaments i molta gent, i a RAC1 hi ha menys estament, menys estructura i menys gent. Per tant, la decisió és més àgil. Per contra, la ràdio pública té unes obligacions
que moltes vegades no sé si periodísticament casa, és a dir, ostres, aquest tema vols dir que interessarà, però per altra banda, si no ho fa la Pública no ho farà ningú. I jo crec que també ha de ser així, no? Per això també la Pública, entre cometes, la paguem entre tots i ben a gust que la pago, no? Però per resumir, et diria que hi ha una primera diferència que és de dimensió i que aquesta dimensió porta una manera de treballar diferent. Parlaves de les temàtiques, de si interessa o no interessa, què és el que interessa a la gent? No ho sé, jo crec que és un sisè sentit, és un sisè sentit que hauríem de tenir els periodistes. Mira, jo sempre dic que amb això, aquest interès periodístic ha de ser com un perfum. És a dir, l'ensumes i ja saps per on va la cosa, no saps per què, però si aquest perfum el bevessis, és a dir, tu en passessis literalment, t'intoxicaries. M'explico el que vull dir? Doncs una mica seria això. És a dir, quan et lleves al matí, no saps per què, però ja saps que hi ha una sèrie de temes que interessen més a la gent que d'altres. Per què? Perquè tots tenim un entorn i aleshores a la redacció, el teletreball ha fet molt mal, però a les redaccions es posen en comú aquests entorns i si tu veus que hi ha tres persones que resulta que s'han adonat que aquest ha retornat la petició de ser membre de mesa. Ah, doncs un cosí meu també. Ah, doncs l'altre també. Dius, ui, estadísticament aquí hi ha un caldo de cultiu de que potser anem a fer un tema sobre el retorn de gent que no vol ser membre de mesa electoral, no? Amb això no vull dir que ens basem en sociologia barata, eh? Però sí que hi ha com un sisè sentit de cada dia. Per tant, no et diria, interessa molt la política, interessa molt esports, clar, això serien els tòpics, i certament és així, no? Perquè a vegades quan no tens tema de conversa, la gent de què parla? De sèries, del Messi i el seu contracte, i de les eleccions a qui votaràs, no? Aleshores podríem dir que això serien els grans trending tòpics, però després hi ha una sèrie de temes molt, molt bons i molt de cada dia, que són fruit d'un dia i tot això, que no saps per què allò és tema i allò interessa. I a més d'un temps cap aquí, sí que efectivament tenim indicadors. Jo poso una notícia a la web i dic, ui, té no sé quantes visites, i aquesta altra no en té tantes. Clar, això podem pecar de passar allò que et deia d'empassar-nos el perfum, no? Clar, acabarem fent periodisme de compra els tomàquets que siguin realment vermells per aquesta cara perquè són realment bons. I jo tampoc vull caure en aquest periodisme que renya, saps? De 5 trucs per fer bé el llit, 5 trucs per comprar d'allò. No fas bé la truita, no fas bé el cafè amb llet. Sí. No tant això. És a dir, el clickbait, a més, el clickbait seria endevina quin actor ha ensenyat un tros de calçotets avui. Això és clickbait pur i dur. Jo dic temes en què ja no van de clickbait, però que et renyen una mica. No fas bé la truita, no fas bé el cafè amb llet, no compres bé de rebaixes perquè has de mirar no sé què. Bueno, vale. I existeix i ja està. I interessa també, sí. Tornant a Catalunya Ràdio i RAC1, hi ha rivalitat entre els dos mitjans? Mireu massa les xifres, potser? Sí, home, clar, és evident. No sé si massa, eh? Mira, nosaltres tenim una sort respecte a la tele. La tele tenen audiències cada dia, de cada dia, de cada dia. A aquesta hora que estem parlant ja hi ha una sèrie de productors de ràdio, hi ha una sèrie de productors de tele, de realitzadors, de programadors, del que sigui, que estan esmorzant amb les enquestes d'ahir. I que a més els hi diu, a les 22:46, quan vas posar la Belén Esteban al Sálvame Deluxe dient que s'ha embolicat amb no sé qui, allò va ser el minut d'or. Jo no sé si sabria conviure amb unes enquestes cada dia, perquè, clar, els factors perquè a les 22:46 estàs mirant la tele són múltiples, entre altres coses perquè doncs, no feien res més bo en altres canals, o estaves posant la canalla a dormir, o ja s'havien adormit justament aquell... Són mil factors, és a dir, sí que el contingut importa, però vols dir que... saps? És a dir, l'horari, jo crec que la quotidianitat de la gent encara repercuteix més, no? Aleshores, nosaltres la gran sort que tenim a la ràdio és que tenim enquestes cada 3 mesos. I a més a l'estiu no n'hi ha. És a dir, tenim enquestes 3 vegades l'any i a blocs d'hores. És a dir, de 9 a 10 hi ha tanta gent. No et diuen si a les 9, 12, aquella entrevista que vas fer. Són xifres genèriques de tot el trimestre. I amb això vivim més tranquils. Ara, el dia que hi ha EGM, doncs sí, et busques una mica les pessigolles. Jo he sigut líder aquí, jo he sigut líder allà... De fet, el sistema que tenim no deixa de ser unes enquestes,
perquè no hi ha sistema més útil per saber quanta gent escolta la ràdio que les enquestes, per això la E d'EGM és enquesta, i aleshores sí que hi ha aquesta rivalitat. Jo crec que dintre del que cap, fins i tot, és una rivalitat molt sana també, per una qüestió molt senzilla, perquè el gremi tampoc és tan gran, i entre tots ens coneixem tots, i som molt endogàmics. Tenim parelles creuades. La meva dona treballa a Catalunya Ràdio. Jo la vaig conèixer allà. El Toni Clapés, la seva dona, treballa a Catalunya Ràdio. El Xavi Bundó, la seva dona, treballa a Catalunya Ràdio. Gent de Catalunya Ràdio és amiga íntima de gent de RAC1. És a dir, la rivalitat pot arribar fins a un cert punt, però no arriba a guerra tribal entre emissores. Has estat 8 temporades com a subdirector del món a RAC1, amb en Basté al capdavant. Una mica com va ser aquesta experiència? Mira, si abans et mig deia que Ràdio Sant Cugat havia sigut com una escola de periodisme complementària de la facultat, que va arribar a un punt que va ser al revés, jo diria que el que he fet amb el Jordi Basté és un màster en aquesta professió de 8 anys, en què cada dia, fins l'últim, encara aprenia coses. Et podria fer també, igual que abans, les anècdotes del barri, un llistat d'anècdotes i de coses que he après al costat del Jordi Basté, al costat d'aquell equip, i que realment a mi em van servir per aprendre moltíssim, moltíssim, moltíssim. És que no és un tòpic, és que va ser així. És a dir, des de que el 2011 vaig arribar fins que el 2019 ho vaig deixar, jo crec que la meva carrera professional s'ha enriquit molt, però no per mèrit meu, sinó perquè estar al costat d'aquesta bèstia m'ha ensenyat moltíssim, moltíssim. Perquè és cada dia, Imagina't, tu que abans parlaves que estàs fent, que hem fet un curs de radiofònics i de perfeccionament, doncs ara imagina't que en lloc d'anar 4 hores a la setmana, vas 6 hores al dia. De programa en directe, després li has d'afegir el que ve abans i el que hi ha després. Posa-li 12 hores. Imagina't estar 12 hores cada dia amb la trajectòria del Jordi Basté al costat. I arriba un punt que, a més, et consulta a tu per prendre segons quines decisions. I tu prens segons quines decisions de si entrevistem aquest o entrevistem a l'altre en funció de tot allò que has après. I aquesta presa de decisió en si és un mètode d'aprenentatge. És brutal. Doncs clar, imagina't, m'han regalat un màster i no només me l'han regalat, sinó que he cobrat per fer-lo. Vull dir, he tingut molta sort. I has passat de ser subdirector del món a RAC1 a ser subdirector de RAC1 i de RAC 105. Sí. Com és això de ser subdirector d'un mitjà radiofònic tan escoltat a Catalunya? Diria que líder, fins i tot. T'has de menjar molts marrons? Sí, clar, sí, sí. Sí, però ja la frase és un altre tòpic, però ja va amb el sou, és a dir, ja sabia on em ficava, no? Però el mateix que em deies, no, abans, és a dir, els marrons, el volum de marrons i el número de marrons és proporcional al número de gent que hi ha. És a dir, si RAC1 i RAC 105 són 136 persones. Això és gent, però no són les 400 i pico que té Catalunya Ràdio. Aleshores, mira, ja és una quarta part de marrons, no? És a dir, per estadística pura, només et poden entrar al despatx una quarta part de les persones que m'entrarien si estigués a Catalunya Ràdio, no? Però és que, a banda, clar, la meva matèria primera es diu Albert Tom, Maria Xinxó, Toni Clapés, Marc Serra, Xènia Lobo, Xavi Pérez, els Òscars, el Xavi Bundó, la Cristina Gazzoli. La meva matèria primera no és fer filatures per fer roba, que no en sabria i ho faria fatal. La meva matèria primera és el talent de tota aquesta gent. Home, és un plaer tractar amb tota aquesta gent, i aleshores sí que et venen. Escolta'm, m'ha fallat un entrevistat, què creus que podríem fer? Home, doncs podríem fer això, el de més aquí, el de més allà. Si els marrons són aquests, benvinguts siguin els marrons. I novament, tampoc vull caure ni en el tòpic ni en el coach, però estic aprenent moltíssim també, saps? Vull dir que sí, sí. I ara que estàs de subdirector, potser has deixat més de banda el micròfon. Sí. No sé si el trobes a faltar. Sí. Sí que el trobo a faltar, clar que el trobo a faltar. Però mira, ara que estem al costat del monestir, ja abans d'acceptar-ho ja sabia que em passaria, però també estava amb el convenciment d'allò de, per això deia allò del monestir, de no es pot estar a missa i repicant, és a dir, ja ho sé que sí. Primer que no tindria temps de fer-ho tot, i després doncs que ara he escollit aquesta opció a la vida, i per sort, com que m'he quedat en l'àmbit radiofònic, bueno, doncs no he fet un camí irreversible, com per exemple va fer... Jo què sé, el Quec Onovell va passar de presentar les notícies
a imitar Rajoy. Aquest, jo crec que sí que és un canvi irreversible, perquè si ara tornés a presentar les notícies, i em sembla que al Queco no passa, no se li passa pel cap fer-ho, quina credibilitat tindria, pobre Queco, de dir, home, jo presentava les notícies, però després cada cop que sortís el Rajoy feia així, i no, ningú se'l creuria, no? I jo crec que encara no he passat aquesta barrera, no? És a dir, no sé per on anirà la vida, però crec que si algun dia vull tornar a fer micròfon, crec que tinc la porta oberta per poder-ho fer. Quina és l'experiència més impactant que has tingut a la ràdio? El coronavirus, sens dubte, la pandèmia. És que, clar, jo vaig acceptar, jo vaig començar de facto a treballar com a sots director al setembre del 2019 i al cap de mig any estava enviant la gent a casa, juntament amb el director, amb el Jaume Peral, no? És sens dubte, vama, és que sense cap mena de dubte, ja has vist que no he dubtat gens, és haver de muntar una ràdio amb la gent, primer, temerosa de no agafar el virus, sense saber què passava, després, de la vessant personal, la vessant professional, com carai, fas una ràdio des de casa? I a més, va haver un punt que jo també em vaig haver de confinar, per tant, estava des de casa meva, a Collfabà, des de casa meva, organitzant la ràdio per gent que estava a casa seva amb una ràdio que continuava allà a la plaça Francesc Macià de Barcelona. Era un triangle. Per no parlar, evidentment, de tot el desplegament tècnic de tota la gent que, quan l'enviaves, és que algú ha d'anar a apretar el botó per encendre el micròfon. Algú ho ha de fer. I la sensació aquesta d'enviar-los al matadero, no? I, bueno, bestial. Però un cop més, l'ésser humà, ja no dic racó, l'ésser humà en general és sempre sorprenent i van respondre molt i molt bé. I la veritat és que és una de les experiències, com que m'has dit impactant, és exactament aquesta, l'experiència més impactant que crec i espero que ja no tindré cap més. Esperem. D'aquest tamany. Quin creus que és el secret d'un mitjà de comunicació perquè funcioni? Doncs mira, si haguessis fet l'entrevista a algú altre anys enrere, t'hagués sortit amb algun tòpic així molt, molt agressiu de el que mossega més, el que trepitja més, el que és més d'allò i tal. I saps què passa? Que ja veus que pentino canes i ja les he passat de tots colors i al final jo crec que és l'honestedat i tenir bones persones. Gent que vulgui, que s'estimi la professió, sobretot, però això no és dels mitjans de comunicació, això és de tot. Gent que s'estimi la professió, compte, també allò que et deia de ser més agressiu, s'ha confós a vegades estimar la professió amb i estic 14 hores. Jo crec que hi ha un punt mig. És a dir, si evidentment ara hi hagués un incendi molt important, estic segur que els teus companys estarien les hores que fessin falta. El tema és després, si algun dia, que no és estrictament necessari que hi siguis, doncs compensem-ho, perquè aquestes persones han de descansar, no? I jo crec que en el món del periodisme això és bàsic, és a dir, gent que s'estimi la professió fins al punt que no miri el rellotge si hi ha alguna cosa important, però també empreses que siguin conseqüents amb això i que si un divendres a les 2 del migdia doncs no hi ha res del teu àmbit, te'n puguis anar cap a casa i si hi ha alguna cosa, com que ara estem hiperconnectats, ja et cridaríem i hi veuríem, no? I aquesta honestedat és d'anada i tornada, és a dir, el treballador que no es pengi, l'empresa que no exploti, no? I jo crec que en aquest punt mig i ens hi trobaríem. I per això cal, sobretot, gent, bones persones. Que aleshores aquesta agressivitat que sempre s'associa al periodisme, de tenir la... Jo crec que és... Si substituïm agressivitat per tenacitat, per talent, queda molt més amable que això de vull ser el primer en tenir l'exclusiva i tal. Si aquesta exclusiva l'has aconseguit perquè t'has estat currant unes fonts i a més tens el do de l'oportunitat i el talent d'explicar-ho bé, em trec el barret i et reconec l'exclusiva. Si aquesta exclusiva l'has tret, i me'n vaig a la metàfora, perquè li has donat un cop de colze a un company i simplement per aquesta força física, que l'estic fent metàfora, has aconseguit aquesta exclusiva, per mi no ets millor periodista, francament. I no sé per tu quin és el futur dels mitjans tradicionals, televisió, ràdio, premsa... Bueno, és la pregunta, no? Sí. És la pregunta. Saps què passa? Que des de que estic a la professió he vist els mitjans transformar-se tant. I aleshores sembla que parlem de transformació digital com si en algun moment acabés.
I aleshores el que més tranquil em deixa és de pensar, no, estarem en transformació permanent, en una transformació que d'aquí a 20 anys no coneixerem. És a dir, per posar-te l'últim any, a banda de la pandèmia i de tot això, jo, fa un any, no m'imaginava que estaria gestionant RAC1, RAC105 i RAC+1 i els podcasts. Jo només m'imaginava gestionar RAC1 i RAC105, que prou feina tinc. Clar, ens vam inventar RAC+1, una plataforma digital en què, per exemple, si algun dia coincideix l'Espanyol Pontferradina amb l'Islàndia, l'oient no li privis de cap de les dues coses i que sigui ell el que escull. Abans havíem d'escollir nosaltres. Escolta, no, l'Espanyol s'està jugant l'ascens, Albert, avui no facis el programa i fem l'Espanyol Pontferradina. Aleshores, l'audiència de l'Islàndia em deia, home, per un Espanyol Pontferradina. I al revés, hi ha un Espanyol Pontferradina i no, escolta, per un Espanyol Pontferradina no, posarem l'Islàndia. I tota l'afició perica, que és molta, em diria, home, vols dir? I solució, RAC+1. Tu vas a la web, vas a l'aplicació de RAC+1 i tens l'Albert Tom i l'Espanyol Pontferradina, escull. I aleshores, clar, jo no m'imaginava ni fa un any que estaria gestionant la graella de RAC+1, el mateix amb els podcasts. Per què et foto tot aquest rotllo? Per dir-te, no em penso entretenir gaire en pensar com serà les ràdios del futur. Per una simple raó, perquè no en tinc ni idea. I qui en tingui idea, doncs que faci com Jeff Bezos, que compri unes accions i que ho faci, no? Però igual es pica els dits, no? Aleshores, sé que estarem en transformació i que sé que si tenim oportunitat de fer una altra entrevista d'aquí 10 anys, et parlaré de que allò dels podcasts, allò va morir i ara el nou és el no sé què. I ni ho coneixerem, això nou. Per tant, sí, en transformació, atents a la transformació, mima l'audiència com sigui, si és en podcast, en podcast, si és en una bona ràdio qualitat, una bona ràdio en qualitat, i endavant. A Catalunya hi ha hagut molts casos mediàtics, estic pensant, per exemple, en el procés, però ara mateix la pandèmia, òbviament, ha passat per sobre de tot i hi ha molta sobreinformació. Quin és el punt mig o quins són els criteris per informar i no desinformar? Perquè, a vegades... Doncs jo crec que és proporcional al volum de la cosa que ens ha tocat viure, d'acord? I això doncs, podria ser l'1 d'octubre, el Barça de Guardiola i la pandèmia. Clar, arriba un punt que són fenòmens, que tens la sensació que són generacionals, que només els viuràs una vegada, que potser sí que peques d'un excés. I t'he posat tres exemples que podien pecar d'excés. Però també et dic allò que parlàvem abans del perfum i de l'interès periodístic, que a la gent li interessava, eh? A la gent li interessava moltíssim. Gent que estava absolutament despolititzada, trucant a la ràdio que com és que una entrevista havia durat 20 minuts. No? És que aquesta entrevista per mi s'ha fet molt curta. Hem estat 20 minuts i tot això. I amb la pandèmia el mateix. Afecta tant la vida de les persones que jo crec que sí, que passa a ser prioritari. Novament és allò del nas periodístic. No? Tu no saps per què, penses, ja n'hi ha prou. Anem, que aleshores et poden acusar de frívol, eh? En aquesta vida hi ha gent per tot, eh? Aleshores és, home, amb la pandèmia que està havent-hi, m'esteu parlant de Bajo Cero o de La Casa de Papel? Home, que frívols que sou. Miri, sí, senyora, perquè la vida, o senyor, la vida està feta de tot. I també hi ha La Casa de Papel i també hi ha Bajo Cero. I tu que estàs tan lligat a la comunicació i a l'actualitat constantment, no sé si hi ha temps per desconnectar en algun moment. No. Bueno, és que a mi em passa una cosa, eh? Aquesta va sempre... Ara quedaré com un friqui, però a mi els dissabtes al matí m'agrada prendre el cafè llegint el diari i escoltant la ràdio, escoltant el Bundó, no? I aleshores penso, quan desconnecta... Però és que a mi m'agrada. És que no... Sí que hi havia una època en què llegia els diaris pensant que això podria ser tema o aquí no vam enfocar bé aquest tema o això, no? Però és que un dels meus plaers és escoltar la ràdio i llegir els diaris i també mirar molt els diaris digitals, no? I mirar la tele i tot. O sigui, m'agrada tant la comunicació que és el meu hobby. I aleshores sí que a vegades li haig de dir cervell. Ara estàs en format oci, d'acord? Però, clar, estàs consumint comunicació i per tant no desconnectes. Sí que hi ha una manera de desconnectar que és aleshores tu no ser proactiu, que és
llegeixes el diari, escoltes la ràdio, però deixes el mòbil una mica apartat. No fos cas que tinguessis la temptació d'enviar-li un missatge a algú. Escolta, això ho podíem fer així, ho podíem fer així. Aquí sí que veig com desconnectar, però de notícies i de comunicació, no. I ara d'actualitat tenim precisament les eleccions del 14 sí. de febrer. Jo et pregunto, tu com a periodista, creus que s'haurien d'haver ajornat, finalment? Sí, però crec que s'hauria d'haver gestionat millor. És a dir, aquí hi ha hagut també una bola de neu, que és que... Primer, que no hi havia llei electoral, és a dir, el que va passar al País Basc i a Galícia es va poder fer perquè hi ha un article de la llei electoral del País Basc que diu en què quan passi qualsevol cosa, el govern basc té la potestat de dir no es poden fer aquestes eleccions. Com que això és legal, es va fer així. Per tant, l'efecte papallona i la bola de neu va ser, primer de tot, que no hi ha llei electoral. La llei electoral és la de base de la LOREC espanyola, no? Però què passa? Que tampoc hi havia president, perquè la sentència judicial, que tots sabem, va deixar Catalunya sense president. Aleshores, les eleccions van quedar convocades de manera automàtica. Cap president va signar. Simplement, com que es van anar acabant els terminis i van anar caducant els... va acabar sent el 14 de febrer perquè tocava. Aquesta bola meu, pum, patava el 14 de febrer. I com que Pere Aragonès no tenia capacitat, diu el TSJ, de signar decrets de convocatòria d'eleccions, per tant, tampoc les pot prorrogar, vam caure en la paradoxa de... vostè per què ha convocat les eleccions el 14 de febrer? Perquè no tinc president. I per què no té president? Doncs perquè per això convoco les eleccions el 14 de febrer. Si això li posem a la coctelera, que estem en plena pandèmia, jo crec que algun ens superior podia haver dit, sí, és veritat. S'han limitat estrictament a lo jurídic i no a lo físic i no hi ha hagut cap més manera de treure l'entrellat. Per tant, físicament sí, legalment es podia haver fet millor i no hi ha volta de full. La prova és que, i aquí jo crec que sí que està encertat, el govern no ha volgut ja remenar més el merder, no ha volgut crear més incertesa i ha dit, mira, escolta, prefereixo el 14 de febrer que tenir la raó i que ara es tornin a posposar quan quedin 4 dies per fer les eleccions. I com... Perdó. I com creus que poden afectar la pandèmia en aquestes eleccions? No sé si t'atreveixes a fer una porra de com quedarà... Que baixarà la participació, segur. Que ja anava a baixar, també segur, perquè la motivació política no és la mateixa que el desembre del 2017. Però jo crec que votarà més gent de la que els missatges apocalíptics creuen. Ha votat molta gent per correu i, en el fons, s'està garantint tot perquè anar a votar sigui una cosa segura. És a dir... S'està tornant a la paradoxa, per exemple, que demanar el vot per correu i has d'anar dues vegades i fer cua dues vegades. En canvi, si vas a votar presencialment, faràs cua una vegada. I com que ja sabran que hi pot haver cues, ja s'està organitzant de manera que no es generin cues i que si generen, passi com ara estem, a l'aire lliure i que no hi hagi cap mena de possibilitat de transmissió del virus. Per tant, jo crec que al final la gent s'animarà a votar. S'animarà a votar. Que baixarà la participació, segur? Però que també hagués baixat, també segur. I dels blocs, com creus que els afectarà? Per exemple, en el bloc independentista, creus que baixarà la gent que voti aquesta opció? Jo crec que fa molt de temps que els blocs estan en situació de pràcticament empat, des de fa molt temps, i jo crec que la cosa continuarà així. És a dir, per exemple, l'efecte Illa, no? Crec que l'efecte Illa ha tingut efecte dins del seu target de gent. És a dir, ara veia unes imatges del candidat al president Illa, que posava president Illa, i posava la bandera, és a dir, ja tenia una imatge institucional, i tenia la bandera europea, la bandera espanyola i la bandera catalana, que és l'anagrama de Ciudadanos. Aleshores, es veu tan clar que va buscar aquest target que, efectivament, el que baixi Ciutadans ho pujarà el PSC. Jo sempre dic que... Hi ha moltíssima gent que no es planteja canviar de bloc. No es planteja canviar de bloc. Que fa molt de temps que entre les seves opcions de vot té Junts per Catalunya, la CUP, Esquerra Republicana, formacions independentistes. I hi ha molta gent que té les seves opcions el PSC, Ciutadans i el PP. I d'aquí no els mouràs, ni a uns ni als altres. Entre blocs pot canviar. Com a bloc, la cosa quedarà si fa no fa. S'ha de donar veu als partits extremistes? Si tenen una representació parlamentària i són, com diu la llei,
no sé com ho deia exactament la llei, de significància, d'importància política, o tenen significat polític, sí. A les eleccions al Congrés, Vox va obtenir un diputat per Barcelona. Vox existeix. Doncs, si forma part de l'espectre polític, jo crec que sí, que s'ha de donar veu. Que digui que s'ha de donar veu no vol dir que no se li pugui rebatre amb arguments si això és una mentida o és una veritat. Com, d'altra banda, se sotmet a la resta de candidats de la presidència de la Generalitat. Tornant ara al món local, ara ja fa gairebé 2 anys del govern de coalició d'Esquerra, CUP i PSC. Com a Sant Cugatenc, consideres que s'està gestionant bé el mandat? Aviam, és una pregunta difícil. Aviam, si vols que et digui la veritat, en el dia a dia no he notat un canvi abrupte. I això no sé si és bo o dolent. És a dir, la gent d'àmbit de Junts per Catalunya segurament no estarà d'acord amb aquest diagnòstic perquè veurà la ciutat pitjor, i l'equip de govern no estarà d'acord amb aquest diagnòstic perquè et dirà que la ciutat ha millorat. Jo el que he vist és no grans canvis. Insisteixo, si es comparteix aquest diagnòstic, aleshores no sé si és bo o dolent, perquè si s'havia de vendre canvi, s'havia de fer canvi, jo no he vist cap canvi, però si s'estaven fent malament les coses, tampoc s'han millorat. Aleshores, jo francament, també és veritat que porten encara no 2 anys, jo en el dia a dia he notat poc canvi. I també és veritat que, de la mateixa manera que si jo estic dirigint una ràdio i si a mi se'm jutja per com dirigeixo una ràdio, com estic sots dirigint una ràdio, demanaré un temps de clemència per dir: ei, em va tocar sots dirigir la ràdio en una època de pandèmia. M'imagino que també gestionar qualsevol administració, de qualsevol partit polític, de qualsevol àmbit en temps de pandèmia, no ha de ser un plat gaire agradable. I per això també tot ho poso un parèntesi. Parlant de polítics, podem dir que el primer contacte que vas tenir amb la política va ser amb l'alcalde Aymerich? Sí. En general amb els regidors, amb tots els 25 regidors d'aquella època. Sí. El primer contacte polític va ser amb la classe política de Sant Cugat, de tots els partits, mentre Joan Aymerich era alcalde, sí. Sí. I aquí a Sant Cugat, no sé quines consideres que són les problemàtiques o les problemàtiques que s'han de solucionar, no? Jo crec que l'habitatge, el preu de l'habitatge. El preu de l'habitatge barrejat amb el del jovent. És a dir, no podem permetre que la gent se'ns en vagi perquè no es pot pagar un pis. Això, com a Sant Cugatenc, a mi em fa molta pena. Sé que s'estan intentant posar pedaços, però és una cosa... I també sé que és una cosa que deu de passar de l'administració municipal, perquè és una cosa de... Però a mi em preocupa molt que només pugui venir a viure gent que té uns sous molt alts i que es poden permetre pagar, i que els joves, que com tothom, acabaran segurament tenint aquests sous alts, però d'aquí uns anys, mentrestant, no puguin fer vida aquí, perquè no puguin fer la vida com jo la vaig fer, que és que vaig també tenir un petit pis jo solet i no el vaig haver de compartir amb ningú. I tenir no, llogar. I això també m'agradaria. Jo crec que aquest és el principal, sí, sens dubte. I després, en alguns moments, però això és l'orografia pròpia de Sant Cugat, hi ha alguns moments en què es fan uns embusos sense sentit, i que per travessar el poble a segons quines hores hi ha massa d'allò, però bueno, solucionable, m'imagino, sí. I els punts forts? Home, els punts forts no te'ls acabaries. Per començar, allò que dèiem, també, del nas i tal, el viure, o sigui, la qualitat de vida que hi ha aquí, l'extensió territorial que hi ha, que et permet passejar i encara descobrir racons nous, això tan obert, aquest ambient també de poble al centre, jo crec que això són punts forts, que això, governi qui governi, t'ho dirà i t'ho coincidirà, no? I també aquesta passió per l'esport, és a dir, es fa molt esport aquí a Sant Cugat, i a mi això m'agrada. Pel que fa a llibres, tu n'has publicat 2, si no m'equivoco, Desmuntant la caverna el 2013, i doncs jo ara votaré sí. No sé si hi ha alguna novetat editorial a la vista. Sí. Sí? Pots fer spoilers? No. Sí,
Va, te'n faré un. No és de l'àmbit polític. Vale. No és de l'àmbit polític. I em fa molta il·lusió. Sabem quan sortirà, més o menys? Sí, al setembre. D'aquest any? Sí. Doncs estarem pendents. Sí. Ja més en la vessant personal, tu ets molt exigent, t'agrada tornar a escoltar el treball que fas i sí. corregir errors a cara a properes sí. vegades? Sí, sí, sí. ja veus que tota l'entrevista estic dient això és bo, això és dolent, això és... Sí, deu tenir una part bona i una part dolenta. Allò, tornem allò del perfum, eh? Si serveix per millorar i tal, bé, si t'acabo obsessionant, malament. Si no ho fas, suposo que també allò, no? Però sí, sí, soc molt autoxigent, més del que jo crec, i no només en l'àmbit professional. És a dir, a la vida en general m'agrada que les coses surtin bé, com jo les he pensat, com les he planificat, i això és un error, perquè a vegades, clar, hi ha factors externs, o que tu mateix estàs equivocat, i que, mira, això no ho has planificat bé, això no ho has fet bé, i ara, per tant, t'has equivocat. O, escolta, havies plantejat això, això, això i això, t'ha vingut un factor extern que no hi comptaves, que la vida n'està plena, i això, però sí, sí, bastant. Has estat vinculat tota la teva vida a la ràdio, ara potser encara és aviat per dir això, però no sé si tens la idea de jubilar-te també fent ràdio. M'encantaria, m'encantaria. El que passa que també, i no és una manera de parlar, jo crec que també s'ha de donar pas a les noves generacions. Hi ha gent que pugeu amb molt talent i moltes ganes de fer coses i com que a més esteu arrelats a la vostra generació amb una visió més open mind que la que puc tenir jo pel simple pas dels anys. Jo hi ha coses que li haig de preguntar als meus fills, això què vol dir? Perquè m'estic fent gran, no? Però d'una manera o altra vinculat a la ràdio sí. I per exemple a mi m'agrada molt fer classes i aleshores si algú vol escoltar els consells que una persona ja prejubilada com jo, els últims anys de carrera professional, li agradaria sentir quatre consells de com es fa ràdio, humilment crec que la puc ajudar. Però com a complement, no per dir la ràdio s'ha de fer així. No, és jo em vaig trobar amb això i vaig fer així la ràdio, que no vol dir que vulgui sentar càtedra, sinó ajudar a la gent. O sigui, més en l'àmbit de les pràctiques que de la teoria. I la televisió no t'ha cridat mai? No faries, per exemple, un programa de televisió a Sant Cugat? Mira, és d'aquelles coses que, saps, no us vull fer posar vermells, però saps el típic noi o noia que el trobes guapo, que saps que objectivament és guapo, però que mira, no t'agrada ni tampoc et fa fàstic, evidentment, no t'has liat, mira, aquest tio és objectivament guapo, però no m'he liat, a mi, i no us heu acabat liant perquè segurament al revés també passava, no? Doncs és el que m'ha passat a mi amb la tele. És a dir, sóc un gran consumidor de televisió, m'agrada molt la televisió, però mai ens hem trobat. És a dir, mai he tingut aquesta passió per voler estar davant de les càmeres ni tot això, mai he enviat cap currículum a cap tele, ni he provat res, mai he fet això. Però no és pedanteria, t'ho estic explicant no pedanteria, falsa humilitat de dir, és que la tele, no. No m'hi he trobat, igual que no m'hi he trobat amb la veterinària, saps? Vull dir, no m'hi he trobat. I la tele a mi tampoc m'ha cridat, vull dir, per algú serà també, no? Vull dir, doncs no agrado o no m'interesso o m'he centrat molt en la ràdio i tal. Per tant, en aquesta vida, entrenaràs algun dia al Sant Cugat de futbol? Home, crec que no, crec que no. Però ho pots assegurar tatuant-te que no entrenaràs mai al Sant Cugat? No. Doncs la tele. Ningú m'ha cridat, jo no he tirat currículums a la tele, no ens hem trobat mai, l'admiro molt i si als 45 anys ha passat això, potser per alguna cosa és. Per tant, de moment deixem-ho tal com està. Per acabar l'entrevista, Jofre, anem a fer un qüestionari de pregunta-resposta ràpida. Perfecte, sí. Primer de tot, quina cançó cantes sota la dutxa? Qualsevol de Bruce Springsteen o qualsevol rock and roll. Tria un moment del dia. Entre setmana o cap de setmana? El que vulguis. Doncs és igual, perquè els dos estan vinculats al cafè, quan prenc cafè. Ja sigui al cap de setmana després de dinar, és un gran moment, o quan em llevo i no hi ha ningú a casa i em puc prendre jo el cafè sol. Una recomanació cultural? Qualsevol sèrie.
que estigui bé. És a dir, cometríem l'error de pensar que el món audiovisual no és cultura. Hi ha sèries que són cultura i que així, tal com així ho dic, passaran a la cultura del mitjà. Per tant, et podria recomanar qualsevol concert de Bruce Springsteen, però com que estem en pandèmia, mirem sèries. I n'hi han de molt i molt bones. Ara quina t'estàs mirant? Ara, ahir vaig acabar la primera de Lupin, i em va agradar molt la penúltima, que va ser de Marvelous Miss Maisel, de Prime Video. Què et fa feliç? Estar-ho. Sentir-ho. No, en sèrio. Sí. De dir, ai, mira, ara estic bé. I aleshores m'hi aturo i penso, ai, mira, ara estic bé, estic feliç, estic content i ser-ne conscient. Una mania. Només? Trien. Només. Doncs, vinculat amb l'ordre, jo tinc una manera d'estar endreçat molt. Si tu ara veiessis la meva taula, diries, aquest tio no és un Jack Nicholson a Mejor Impossible, no? És un endreçat, no? Alguna cosa vinculat amb l'ordre, per exemple, si estic assegut i veig algun objecte que no hi ha de ser la taula, no puc fer res fins que aquell objecte no està fora de la taula. Quin? Doncs depèn del moment. Una cosa que creguis que no hauria d'existir. L'odi. Una olor. La del cafè. Un record. Un record. Doncs això que t'he dit abans, aprendre'n en bicicleta aquí darrere. Sí. Un plat. Doncs m'agrada molt la carn. M'hauria d'agradar menys, però m'agrada molt la carn. Un bon plat de carn a la planxa poc fet i em fas feliç. Un lloc. Sant Cugat. I per últim, una frase. Una frase. Sigueu amables, així en general, amb la vida. Doncs Jofre, ja hem acabat l'entrevista. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui aquí amb nosaltres. Molt bé. Esperem que et vagi molt bé tota la trajectòria professional i que per molts anys estiguis a la ràdio. Moltes gràcies per aquesta conversa. Gràcies. Gràcies.